especial Sant Valentí. Són unes banyes. Hòstia! És que clar, comencem així. Sant Valentí. A veure, carinyo, s'havia de mencionar també això. Aquesta festa tan americana i tan de comèdia romàntica barata, que aquí sempre ens ha fet una mica de mandra, perquè no, això se'm cau. Bueno, ja ho heu vist, ho fiquem per aquí. Aquesta festa que també sempre ens ha fet tanta mandra per aquí, perquè nosaltres som més de llibres roses i Sant Jordi, que és el que es celebra aquí. Però escolta'm, el que ens agrada una festa i hi ha una excusa per rajar de l'amor, jo crec que era impossible no apropiar-nos-la, no? Així que aquí estem, celebrant Sant Valentí, perquè l'amor també existeix quan tens discapacitats, cicatrius, pors i més anècdotes que la meitat de les sèries de Netflix. Benvingudes al Tinder amb accessibilitat emocional. Bueno, comencem per algo un po' de divertimento. Quina seria... És que no puc amb els vostres outfits. És que clar, És que, sisplau, per qui no ens estigui veient i ens estigui escoltant, el Luca porta una camiseta blanca amb unes pezoneres de cors enganxats a sobre. Vermell? Sí, vermells. I com una mena de... Uns llavis, un kiss, un mua. Una màscara al voltant de la seva cara. Sí, tu. Sí, tu. La Estic nina... sexy, eh? You're gusta? so sexy, sexy, sexy. Mira el zoom, mira el zoom. És veritat. La Nina va de rosa. La Nina i jo anem bastant semblants. Sí. Ella amb una boina, jo amb unes banyes. Iguales. Que jo sàpiga mai me les han posat, però clar. Entre la Nina i la Sara tenim un marc de fotos d'un cor que no sé de qui és, però me l'enduré a casa, perquè de tan cutre que és maco. No, és meu. Deu ser I és un pongo. pongo. Va ser un pongo de Nadal i vas dir, hòstia, això realment... És veritat! Això és de casa teva. Per això em sembla... Per què te l'has robat? No, el va regalar la seva No, és que mama. mi mare és la Ultimate Pongo... Pongo Queen. No, és la Pongo literalment Queen. ha guanyat el títol. M'encanta. Sí, troba coses molt obscenes. Va trobar una candela d'una dona prenyada, és supermacabra. Una vela. Amb boles. I que es cremava. Clar, es cremava. I llavors És era molt com fort. supertètric. Creepy, però a mi m'agrada, no sé. De ritual satánic, ¿no? Sí. Venga, ¿qué haces este domingo por la tarde? Pues nada, encender unas velas. Vamos a quemar Voy a unas ponerme señoras. romántica. Un Ouija. I bueno, per acabar els outfits, i abans de posar-nos directes al marro, tenim a la Sara, que nena, vas divine, o sigui, tu te vas directament del festival. És que m'ho he fet jo. Ja. Epa! I la nena M'ho ha fet la meva àvia. La nena crochet, vas divine. Let's go to Coachella. Sí, ja veus, supercoixeli. Bueno, ara que ja estem introduïdes, comencem per algo molt divertit. Quina seria introduïdes? Això és tan anglès. Oh, yeah, my God, I'm sorry. Let me introduce myself. We're international. Per favor. Sorry. Anyways, quina Ara estem seria... presentades. Sí, després de 10 minuts de presentació, va. Al lío, coño, que la gent... Bueno, adéu. I fins aquí l'episodi d'avui. Venga, chao. Correcte. Y con esto y un bizcocho por el... Hasta mañana a las 8. Sí, no fa. Termina el refrán. Ai, no, nens i nenes. És que Vinga, va. hem dormit poc, estem cansades. Es nota, Es nota la I- hiperactivitat. Let's go! Sí, 100%. Ai, La jo no gana. puc parlar. El lío. Quina seria la vostra cita perfecta, si algú us hagués de dissenyar una cita perfecta? O quina seria la cita que vosaltres prepararíeu per algú si haguéssiu d'enamorar aquesta persona i encandilar-la? La que vulgueu. Jo vull que m'enamorin. Va, doncs quina seria la cita perfecta per tu? Clar, a mi m'enamora el mar, la platja, no sé, algo prop del mar. Algo que no pot parar, tio. És que de veritat. No, segueix. Jo Continua, estic continua. fent... Un espai accessible. O si no, que m'agafi. Mira, l'altre dia em va passar. Que no accessible. Sí. ¿Quién es ese Em va agafar l'altre dia un noi per anar hombre? a més endavant al teatre. Ja t'agafo. I em va agafar una cosa. M'ha encantat Pues això això és un d'accessible, en gesma. plan, un lloc accessible me pone. Rotllo, els meus preliminars són una rampa. I jo, una senyalètica ben feta, saps? Lletres grans amb contrast. És entrar en un ascensor i... Uau! Que em faci la rampa. No, clar, és diferent. No, és I que... que mentre passes hi hagi algun vibroteo. Uah, sí, la... Això em passa, ja està. Això està degenerant. Hi ha La un rampa tram, així. hi ha La un tram. gravilla. No, però hi ha un tram Una a cosa, no t'ha l'estació de passat ferrocarrils, una? clar. Vale. Aquest tram, que a vegades em plantejo passar-ho diverses vegades.
Ostres, Que a més no vaig veure aquests dies, així que m'és igual. com si estiguessis L'aigua i tot, high. sí, una mica així. Ai, que bo. Tot és la nova. Una cosa, lo de fantasies sexuals i fetitxes ja vindrà més endavant. De moment, Hi ha necessitem una altra cosa. La cita. una mini estructura, en plan, Una altra mira, cosa. que em vinguin a recollir, que fessin Clar, això. i que Continuï, no? per cagar em posin el text sense errades ortogràfiques. Ah, Això molt ja ho he dit, Ara. però ho torno Ai, a sí. repetir. Green flag per Quedem la a Nina. 9:45 davant del McDonald's. Bueno, sí. Emportem-nos-en amb guions i apòstrofs, eh? Pronoms Emportem-nos-en... febles, per favor, accents, és, comes. Sí. Les comes són molt sexis punt i a part. per entendre la frase. Les comes poden fer la I diferència. el punt i coma, què? Què? Un bon Pues punt i això. coma. Un bon guionet. Madonna. És veure una dièresi. Hòstia, doncs és veritat, jo mai el dièresi en persona. I punts. Sí, jo sí I que ho punts faig. i a part. Sí. I punts a Molt bé. porch. Molt Bueno, bé. Ai, no puc més. Canviem Sí, va, els et toca. blocs. Aquest és fetichismes, llavors. No, Bueno. va. Cita perfecta. La meva cita, jo crec que en una primera cita a mi que em toquin un instrument, o sigui, si em toquen el piano o alguna cosa... A mi també que em toquin. Bueno, les té, clars. M'encanta, tipo, em fascina. Tipo, no sé, i després ja, si m'acaben tocant la flauta, pues mejor que mejor. No és broma, no vaig tan directe. Però, tipo, tot el que tingui a veure alguna amb la cultura en una primera cita, doncs, òbviament, un cine, un teatre, un je ne sais quoi, tipus algo que pugui estar com... Jo vaig molt per energies. A mi realment tota la xapa, tot el paliqueo, vale, em diverteix, però tipus, si jo estic al teu costat durant molta estona, t'estic llegint. M'entens? Soc molt intuïtiva, Sí, sí. com la Shakira. Llavors, tipus, no és tant el que faci, sinó amb qui estigui. O sigui, la vibra que em desperti, tipus... O sigui que tu et sents còmode a primeres cites amb les típiques persones modernes que treuen instruments per enamorar, no? Ah, En sí. plan, guitarrera. Intenses. Mira, coses carinyo, només em sé intenses. 4 acords, però... No, a veure, Te'ls això trauré sí que tots. no. No, si em toques bé. Alguna cançó. Correcte. Però... No, si de sobte te'n poses a cantar... Please don't need to go... I'm yours. Clar. Ja, és del plan. Això és molt 2010, carinyo. Ja, carinyo, Get over actualitza't. it, ok? Jo em vaig enamorar així. I... Madonna! Però clar, quants anys El tenies? 2010. El 2010, clar. Ara ja no toca. Ara ja no toca. Ara seria més un... Yeah. Toca una altra cosa. Fins Sí. aquí. Sara, quina Pues seria a la mi- teva cita perfecta? Mira, porta'm al Port Aventura. Oh, molt Mira, bé. mira, bravíssim, em sembla Jo, genial. una aventura, saps? Un theme park per aquí, una muntanya russa per allà, per veure el nivell de, no sé... D'adrenalina. D'adrenalina, de locura, a veure si es match my energy, saps? Algo així. gusta. Home, si és prou alt Locura. per totes les atraccions. També. L'altura, important, eh? Ens agrada. Because size matters. I jo crec que la meva cita perfecta, això per si algú em vol convidar a una cita, encara que estic bastant retirada del mercat, ja estic molt farta, s'ha fet molta feina, molta feina aquest any. La meva cita Treball de camp. perfecta... Sí, treball de camp, exacte. La meva cita perfecta jo crec que serien fer moltes coses. Ja sabeu que jo sóc energia chihuahua, petitona, que no em canso, no se m'esgota l'energia, per tant, jo això d'anar a passejar a un parc una estona o de fer una activitat, no. Uf. A mi m'has de fer Una gincama. una gincana, en plan... Estic d'acord, Primer també. recollim, fem un vermut, anem a una expo, després de l'expo anem a no sé què, després anem a fer un altre vermut o unes copes. I si va bé, ja sopes i el postre a casa, en la tuya o en la mia. Un tiramisú. Apa. Algo així, no sé, algo cultural, una expo, anar al cine, no? Perquè jo 2 hores allà està pensant... Si la persona t'agrada, estàs impacient. I si la persona no t'agrada, dius, t'has de menjar Sí, però 3 si hores no- de tronyo de peli. No, I next. si no t'agrada tot aquest plan de tot el dia, què? Inventes una Jo excusa. sempre començo fent un vermut. Això és Clar, supertip, però Això no ho vam dir a l'altre depèn de la episodi? persona. Sempre començo, si no conec a la persona i és la primera cita, o la conec poc, diguem-ne, sempre quedo per fer un vermut o per fer una birra pre-sopar. Per què? Perquè si quedes per sopar o per dinar, si no t'agrada, t'has de menjar la persona amb patates tota la cita. Clar. Llavors, jo no em faig plans, per si s'allarga, entenc que l'altra persona tampoc ha fet plans, i llavors és el plan, si la cosa sorgeix, hosti, doncs hi ha aquesta expo o hi ha tal, i si ja ho ha planejat ell, t'escaqueges i punto. Ja està. Vale. Situacions surrealistes. Amb o discapacitat. Poden ser fauna de les apps de cites, fetichismes, coses que us hagin demanat, qualsevol cosa. Please, surprise me.
O coses Dale, dale. surrealistes, el que tu tens una, sisplau. Si no vols explicar-la, no, Bueno, va, Vinga, si va. insisteixes. Bueno, després d'haver-ho deixat amb un ex, me'n vaig anar a trobar una amiga de les que migra, perquè viure a Barcelona està difícil. Llavors vaig anar a Holanda i jo un dia que estava full de bajona, doncs ella em va arrastrar de festa, un festival d'aquests de tecno. Jo estàvem a la primera fila perquè allà la gent és bastant respectuosa i no s'apinya, tots estan com una mica com a la seva, ticutà. I nosaltres en allà, doncs, vam cridar una mica l'atenció de gent curiosa. I vaig conèixer un noi maquíssim, que ens vam quedar com tota la nit parlant i llavors, Dándole la lengua. clar, la nit s'estava acabant, la meva amiga s'apropa i diu, escolta, he's staying at your place, no? Es queda a dormir a casa teva. I Li diu així, en tal quin qual? moment, tal qual, amb tota la caríssima. Jo, i ell, I live with my parents. Més visc amb- amigues així, més amigues així. Oi? Literal. Endavant, Tal més qual. Celestines. Sí. Sí. ¿Te lo quedas tú? I ell que em deia que vivia amb els seus pares, que si no em feia res, doncs que me n'anés. I així va ser. Me'n vaig anar a casa Madonna. seva, per arribar, em trobo un pare tombat de 2 metres en sopar després d'haver-se fumat un porro, la casa tota plena de plantes, un pitbull de 4 quilos, llavors ja, doncs, bueno, el dia següent coneixia la seva mare i del cap de 2 dies ja la seva àvia. Va ser molt heavy, vaig conèixer tota la família en 3 dies. Ja, Com llavors, Benjamin Button, o sigui, al revés, tot al revés, saps? La Literal. història va del revés, que fort. Vam començar pel matrimoni, després vam començar a Ai, tenir mare com, no sé, el noviazgo, després hi ha cites, perquè mai ens havíem parat com anem a un restaurant, anem a fer una copa de vi, no? Em vaig sentir tan incòmode. Clar, clar. Que raro. I després ja, doncs, me'n vaig anar al Vietnam a veure'l. Perquè ell, doncs, se n'anava 6 mesos a fer un viatge pel sud-est asiàtic, perquè l'any vinent es casava amb una feina amb la que ella havia opositat. Ell havia fet un doctorat, bla, bla, les seves coses de físic, professor, hot. Total, abans d'endinsar-se amb la seva feina, doncs va decidir fer aquest viatge per Tailàndia, Vietnam, Cambodja, bla, bla, aquestes coses que estan ara tan de moda. I jo, doncs, vaig decidir anar-lo a trobar a Vietnam. I un cop vaig arribar em va rebre amb un petó tan d'àvia, en plan... Raro de collons. I la conversa era rara, tipus, no paràvem de parlar del clima, no paràvem de parlar d'àvies. Suspicious. Era com, me huele mal. Com era? Tipo, no sé... Me pica la nariz. I eso significa movida. Total, com a bon guiri que és, em va portar en un party cruise, un creuer d'aquests que són de festa, i a mi, tipus, no sé, quan faig turisme m'agrada conèixer coses locals, no tipus una cosa, una turistada. Però tot i així hi vaig anar per estar junts, teníem la nostra habitacioneta allà en aquest barco i no vam parar de veure'm en Salva, racatacatacatacatacatacatà. Llavors ja, en algun d'aquests moments, el vaig agafar de l'espasa contra la paret i li vaig dir, ei, on està la caca? Tipo, què m'amagues? Llavors m'ho va explicar, que portava un mes i mig i vaig anar amb un altre. I tot i així ella em deia, bueno, t'estimo, anem a intentar-ho. I jo en plan, vinga, intentem-ho, total, vinc de relacions obertes. Buf, 2 dies vam aguantar, tipus, realment, tenia l'estómac tancadíssim i el teu cos diu coses. 100%. I a sobre estaves tancat en un bar com ell. Sí, No sí, podies no, és que m'ho va dir... És que hi ha algun escenari pitjor que et facin això, en puto barco, A Sense Tailàndia. cobertura. sense cobertura a sobre, que no et pots ni desfogar amb les amigues. Això, I'm sorry, però podia ser una Criminal. cosa... O sigui, una creu com una casa. No, Una creu no. com una casa. Uf. Mira, això va ser una perla per a un artista, perquè d'anar allà, doncs estem fent una obra de teatre. Let's go! És brutal. Sí, clar. És brutal, aneu-lo a Aquestes veure. coses s'aprofiten. Escolta, Bueno, jo- com tu a les Tinder dates, que fas històries, tu Sí, fas exacte. obres de drac. Però jo vaig somiar que aquest noi el matava, l'atropellava amb la moto. això és amor d'hermana, Home, germana, sí, tio. sí. Mare Amor meva. d'hermana, Saps què va fer tio. després? Amato. Saps què va Por mi fer blog. després? Al cap de no sé quant de temps el va tornar a escriure, com el sí. teu a tu fa poc, Ah, va sí. fer el mateix, i li va dir, com està la Nina? I la Nina li diu, digue-li que estic morta. Que se joda. És la millor, tio. És la millor. She passed away? Et va escriure fa poc? No, això això ja va fa temps. ser... el Com un que any t'havia després. deixat. Li hauries d'haver dit. Està morta i el seu últim desig era que tu també la palmessis. Oh, és boníssima. Que t'estampessis, Això, que et tiressis d'un barco, tio. Que et casquessis un Titanic. Ui, que bona. Que no puc. Clar. Pues sí.
Hosti, que Però sí, fort. sí, una situació bastant surrealista. Aquest Vaig estar noi, 25 dies gilipolles. viatjant de backpacker sol. Que ole, vaya Plorant. Vaig conèixer experiència, molta gent. Vaya experiencia, Titi. Sí, sí. Això és brutal. Bueno, sigamos. Me encanta el marro. Quiero más. No, a mi, clar, coses de fetitxes. Fetitxes n'hi ha molts i amb caia de rodes la gent, doncs sembla ser que és un fetitxe també aquest. Sí. I alguna vegada m'han dit, ai, ojalà ser tu silla de ruedas. Jo, bueno. La penya, mira, almenys li donem el premi per originalitat, mira. Bueno, Sí, no tu. sé. Però quan hi ha uns quants, no sé què dir-te, Per eh? més d'una persona, això. Em sembla un comentari bastant curiós. Pues no, No? no és tan creatiu. És com el sobre No, ruedas. no. Mi vida va sobre ruedas. Sí, Wow. Sí. una cosa així. Llavors és com, Sí, sí. bueno, siguiente. Fins i tot a ella la sexualitzen. No pot viure tranquil·la. Literal. Pobre. Objectificada. Què dirà? La que Vinga. dirà. No, jo és una mica fort, perquè moltes vegades comencem parlant i la cosa pot anar derivant molt guai, i quan jo ja proposo de quedar, és quan la gent s'espanta. Jo dic, ui, la gent, bueno, és que no sé com... El noi em va dir, no sé com reaccionaré quan et vegi. I va i em diu, et sembla si fem sexting i si m'agrada quedem? I jo, Epa. Dios. Una cosa, la gent està bé del cap o no? Quin Tot bé a horror. casa. Què? Però, o sigui... heavy. Jo, què li vas aquí, dir? no, que no. Dic, no, aquí vaig... Mira, em sabia greu perquè la conversa era molt guai, però dic, mira, per amor propi, no et penso ni dirigir la paraula mai més. I jo espero que ho entenguis i si no, doncs que et vagi bé la vida. Mare meva, això has de ser... Ai, mare meva. Next. Ai, que carronyero. Next, no ens agrada. Mira, no ens Fort, agrada. Fort. Sara, has pensat la teva? Sí, jo tinc una cosa que va ser molt dramàtica. Bueno, no sé molt dramàtica en realitat, però per mi jo sóc dramàtica. Però no... O sigui, el vostre aniversari no marxeu de viatge, quedeu-vos amb la família. Perquè jo vaig passar un aniversari a un altre país amb la parella i va ser horrible. Sí, perquè eren les úniques dates que es podia i vaig arribar allà i, bueno, i m'ha portat pastís i tal, però dic, què collons faig aquí el dia del meu aniversari? He d'estar amb la meva família, amb els meus amics, en plan... No sé, i vam acabar deixant. No per això, però... No, Ostres! no per El això, pastís però... estava dolent. Però clar, Ai, no, hòstia, que fort. no, és broma, m'han tractat molt bé, però vull dir, no sé, que no sé si té res a veure, però un desastre. Si Sí, voleu, va pa abajo, però sí, bueno. si voleu sentir la desastre, és que Sí. se m'acaba d'acudir aquesta... O sigui, la tenia com oblidada. Val, jo estava a San Francisco i en aquell moment estava soltera i estava ja quasi a punt de tornar a Barcelona, que m'havia passat l'estiu per allà, de motxilera, treballant, etc. Total, doncs això, jo estava a punt de marxar quasi. Doncs allò que vaig a un restaurant a menjar sola i doncs el típic que et serveix el cambrer neoyorquino amb un accent super sexy, divino de la muerte, doncs el típic que, tal, no sé què fas aquí sola? Total, que va ser en plan, surto a tal hora, si vols després anem a fer una copa. Pues total, em va sortir una cita així de la nada. Sí, molt de pèl i tot. I a part va ser molt guai, el tio era guapo, tal, molt bé. I era short king, O sigui, no era molt alt, però era guapo. Bueno, tampoc és que siguis molt alta. No, ja ho sé, però saps què passa? Això et passa molt quan a les ties que mesuren Sí. 70 o així, és del plan, es conformen amb que siguin iguals que elles, o tal, és que els hi suda. Com més baixetes som, més... O sigui, jo a vegades si fa 1,75 m és com... I abans em passava això, El meu primer ex era normal, era més baixet que alt, i m'era igual, però a mesura que m'he anat fent gran és com... Cuanto más altos, mejor. I més si són petits, perquè l'altura cancela l'edat, saps? Hòstia. En Jo sempre he estat amb nois molt... Compensa. En plan, si tu ets petit, o sigui, bueno, petit, ja m'enteneu, més jove, si tu ets més jove i ets més alt, no sembla que estigui... Bueno, que no està malament, però sembla que sigui més gran. Cancela l'edat. M'entens? Clar. Ah, jo Però tinc també és un has acabat? fetitxe. No, si era velodrama. Te calles? Ara ve No, l'horama. és que he desconnectat per un moment pensant. Continua. Total, me'n vaig amb el cambrer, cita de locos, espectacular, no sé què, no sé quantos. Total, pues, que la cosa acaba superbé i jo el convido al meu hostal. Què passa? Que vam fer algunes copes, però tampoc recordo que bevéssim tant. Jo no sé si el tio no estava acostumat a veure o què. Total, que has de venir al meu hostal, no sé què, i va haver un moment que se'n va al meu lavabo, crec que va com vomitar. Total, en no sé quin moment, no sé si el vaig xutar, no me'n recordo molt bé, fa molts anys, no sé si el vaig xutar, va marxar en algun moment, i quan el dia següent em llevo, o quan abans d'anar a dormir, m'aixeco per rentar-me les dents, quin fàstic. M'acabes de fer recordar una altra cosa meva. Em començo a rentar les N'hi ha dents, moltes d'aquestes em començo a històries. rentar les dents, i el meu raspall tenia gust de vòmit. Oh, O sigui, el Pau
O sigui, quina cosa més fastigosa, se m'havia oblidat per complet. El Pau em va agafar el meu puto raspall de dents per rentar-se les dents, que jo crec que ni li va posar pasta de dents ni res. Bueno, quasi vomito. Se'm va treure tot el d'això de cop. M'havia deixat el seu mòbil i va ser en plan borrar, bloquear i quemar del mundo entero. Em va fer tan fàstic, tio, en plan, tio, demana'm alguna cosa, jo què sé, o digue'm, faig servir això, vale, demà me'n pillo un, jo què sé. Que bèstia. Escarós, tia. Que asco. Pues jo, bueno, Sí, jo em vaig explica. dir amb un que amb les llums tancades i que diu, ai, és que és possible que se m'estigui sangrant el nas. Hòstia. Jo què? Hi ha molta gent que li passa amb l'excitació, oi? Sí. Obro la llum. Bueno, pots Oh, imaginar. no. Ah! Bueno, un quadre. Tota la sang seva per la cara. Un quadre. Bueno, com Ah, una clar. menstruació, però més cap amunt. El mateix dic, no ho diré. Però després de mitja hora, saps? Tio, Hosti, per què no ho va dir abans, ja? No Bueno, notaves, tu? Literalment eres No. un llenç. L'olor de la sang? Anàvem els dos una mica... No es nota, tant. Sí que es borratxo. nota, és la sang. l'olor de la sang, bueno, depèn d'on... Sí. Però bueno, igualment, jo et diré, Jo la gent que se m'espanta per la sang, no. Un pirata nunca tiene miedo. Ah! El Luca. No, no. No, no. Sí, per En ser. el Tu meu les agulles, cas... la sang. Bueno, No, la sang no... És fort. Tu anaves a dir alguna cosa, Nina? Que t'interrompo. no, que clar, quan passen coses a mi m'ajuden després a recol·locar-me les Clar, races. ferides i sang, 100%. Clar, bueno, és que sagni, però sí que hi ha pouches que se'n belluguen d'allò. Clar, 100%. Aprensiu no pot ser. No, jo és que amb això soc zero escaroseta, rotllo sang, fluid... Això sí, si vomiteu amb algú no li agafeu l'espatlla de dents. Tio. Ai, que És que és molt fort, No, és que això. és carós, és escarós. Salut. Una pregunta. A tu alguna parella, així, que has tingut relacions i tal, t'ha criticat... Ui, madre mia, m'estàs traspassant la teva silèxia. T'ha criticat alguna vegada els pèls que tens o els no sé què, no sé quantos? Mira, Perquè això és un tema que passa molt entre les dones. és un tema que passa molt. A mi m'ha passat només un cop, per sort, i jo, o sigui, jo no he sigut mai la típica de ai, és que no vaig depilada. M'és igual, o sigui, Ja. m'és igual. Som animals i tenim pèls on ha de sortir, on hi ha pelo i alegria, i si em va bé depilar-me, em depilo, i si no em va bé, no em va bé. El pare sempre diu donna pelosa, donna virtuosa. Ah! D'això et venen els refrans. Sí, clar, Ah, és des de la molt teva mare. Entre el meu pare i la meva àvia. Clar. Que artista, clar. Pues, i només em va passar un cop. El tio que em va dir algun plan, bueno, els pèls, no sé què. I em vaig pirar el cabreig, perquè, a part, el Pau, evidentment, tenia molt més pèl que jo. Clar. I no me'n recordo què li vaig dir, però li vaig tirar el moc i crec que no el vaig tornar a veure. Crec que vaig tallar allà coitos interruptus. Molt ben fet. Sí, a la merda. Perquè sí, jo vaig home. aguantar uns quants, eh? Sí. Clar, perquè encara estava rotllo informant de tot això del feminisme i tal, i em deia es que tienes pelos en el sobaco, o yo no voy a besar una mujer con bigote. Y yo, pues no me beses. Si era él quien venía detrás, ¿qué me estás contando? És que t'ho juro. Tal Que qual. fort. The audacity. I em va acabar, va acabar la relació, el contacte, perquè em va dir un dia que estava gorda. Aquí el pibón del 15, saps? Igualment, encara... O sigui, Però m'ho va dir com a cosa dolenta. I jo, bueno, està aquí. Ho he aguantat perquè me l'he sudat, però ja està. Sí. No aguanteu. No s'aguanta ni una. No aguanteu aquestes coses. Ni una. No aguanteu aquestes coses. Hi ha gent molt guai i molt bona i no. I una petita cosa que poden fer una patinada, no, ninguna d'aquestes són petites, però una petita patinada o gent que prengui i tal, es permet. Però que ho repeteixis més tard. No, i coses bèsties, no. Aquí no s'aguanta ninguna. Teniu alguna situació més? És que m'està encantant. Aquest especial Sant Valentí són anècdotes i coses guais, m'encanta. Que fort. Alguna coseta així? Anem a dir alguna cosa bona? Sí. Teniu alguna? Uf, no, és que se me n'acaba d'acudir una altra negativa amb els pèls. Pues va, digues dels Una pèls. mentre estava pixant sentat, la meva exparella em comença a afaitar, tipus, part del cul. Tipus, o sigui, la part de sota que hi havia uns palets enanos, o sigui, res. Bellos, si voleu us ho sí, ensenyo sí. a la càmera, vinga. Que, go. que Sí. violent. No, de sobte, mentre estic sentat a la tassa i comença i jo en plan, ai, Sense dir-te res. Bé, no? Com si fos una ovella. Esquila'm. Mare Jo en plan, en meva. quin moment? A més són palets rossos, d'aquests que tipus surten a Sí, l'estiu. que és cabrón. bello, que és preciós, això. Em sentiria superviolenta, en plan, Sí. què fas fent això? Superfort. Què fas Si fent jo vaig això? al tio i li rapo l'axila, en plan... what the fuck? En plan, o el cap, en plan, El jaques. cabell, rotllo, la saps? cella. Sí, m'encantaria. He Va. sigut de rapar la cella collons. dormint. Doncs, buf, ja veus, venganza. La venganza es un plato que se sirve sin pelo. Ah! Afeitado. Va, vaig explicar alguna bona. Una bona. Vinga, és d'americans, que els americans, bueno, estadounidenses, que són molt intensos. Sí.
Quin explico? Bueno, tampoc, bueno, és que en Molt tindré... bé. Sí, sí. Ells no tenen el concepte de tenir un rotllete. No. O quan comences a parlar és que t'has de casar. Sí, 100%. Per això tots menteixen. Sí. És en plan, tio, digues la veritat que no vols algú sèrio, però és que no existeix aquest concepte. Això aquí també passa, eh? No tant. No, aquí som no tant. superoberts i hi ha tot tipus de relació poliamor, Ja, no sé què, sí, no sé sí. quantos. I depèn del caràcter, monogàmia. depèn de com t'hagis educat, Clar. però allà... Clar, jo és que allà, és que com jo sempre he sigut més tiu i més apego evitativo, de compromiso, que miedo, tal, llavors m'he trobat sempre amb els enamoradizos. Al final, el que tu vols, o sigui, el que tu no vols és el que atraus. Passa això una mica, saps? Lo típic de... I els tios ho veuen una mica a vegades com un reto, saps? En plan, La Ja. dura. sí, esta no quiere nada, No. pues vamos a... Lo quiero todo. Sí, exacte, i tu. Tio, ara de repente tots Perquè us és voleu. un challenge. Sí, exacte. Per ells és un challenge Els i encanta. és com un trofeu més, Correcte. saps? correcte. I una vegada et tenen, no saben què fer amb tu. S'apalanquen. És que no Molt saben què fer. s'apalanquen. Saps què em va dir? El mateix dels pèls, que és latino, em va dir, és que totes les cançons de reggaeton parlen de com seduir. Ah! I una vegada no hi ha un pas següent, no saben què fer. Però de no, I i, tots en plan, circuiten. sí seduir, però no com mantenir. Clar. També te digo, si el teu aprenentatge sexoafectiu ve de les cançons de reggaeton, Però és que carinyo, clar. m'estàs dient pistes, en plan, amor, traición. Però vull dir, és la cultura. Sí, és cert, és boníssim això, és boníssim. Això passa molt. Pues, aviam, d'Estats Units, no sé, bueno, és que locures. És que als Estats Units, tio. Ja, són bastant heavies. Jo vaig conèixer un noi, abans de conèixer el meu ex, vaig conèixer un noi que tenia la seva camioneta, que era així una pastada, valia una pasta i es podia com convertir quasi en una furgo. És aquestes que són, que es tenen com 2 seients davant i tot això obert. Pick-up darrere, sí, Sí, i li pick-up. pots posar com un toldo a sobre i que et fa quasi de tenda de campanya, llavors és com una casa amb rodes. I el tio, vam passar, bueno, el típic, estàs viatjant, tal, el vaig conèixer en un bar o no sé on, ens vam caure com superbé, i vam estar, doncs, jo què sé, una setmana o així viatjant junts, de rotllete, típic, així molt de peli. El pavo supermono, tal, però jo anava a marxar també a Barcelona en breus. I total, que el pavo, perquè al final li vaig en plan, ni se t'acudeixi, però que ja havia quedat amb el tio i tot per vendre la camioneta, per pagar el bitllet per venir-me per venir-me a viure a Barcelona. O sigui, a viure, per venir a veure'm, però rotllo sin billete de vuelta. I jo, carinyo, ets molt mono, però com te lo explico? Qui li diu? Qui És li que és diu? fortíssim, eh? Són molt intensos, en plan, si els agrades, O todo o nada. o todo o nada, sí. I molt de peli, en plan, el primer dia t'estan dient que t'estimen i és heavy. Literal. Sí. El latino també em va perseguir. O sigui, em vaig mudar a Nova York i sense dir-me, de sobte, una setmana abans d'anar a Nova York, jo també m'he mudat a Nova York. I en realitat, una universitat a 1 hora lluny de la teva. Perdona. También te digo, del romantiqueo al acoso, hay un paso. És que jo em passa. És una fina línia, eh? Molt fort. Quina És de fina por. línia. Però això quan li dius que no Mare de vols. Quan li dius sí. que sí, no m'ho ni un dit. Quin fàstic, Sempre això. Que fort. Bueno, jo tinc cites bones. Vale, molt bé, sisplau. Sí? Sí, jo també. Bueno, vaig conèixer una personeta amb qui cada vegada que ens veiem, doncs passaven coses rares. La segona cita vam anar a una església, vam pujar per anar dalt de tot, veure com una mica el mirador, i en allà hi havia com un replà, ens vam quedar una estoneta i ens van tancar. Literal, que ens vam quedar atrapats en una església. Ui, que creepy, això. No, ja, però a mi em va encantar. Va preciós. De sobte, tipus, comencem a saltar, tipus, pels terrats de rotllo Assassin's Creed o jo que sé, alguna cosa com Que supermedieval. Llavors entrem per la finestra d'un pis d'Airbnb, visc a Barcelona. I res, llavors ja vam sortir al carrer i vam seguir fent vida normal. Parkour. Sí, però tipus com aquesta, moltes cites, i a Quina cada una fantasia. passava com una d'aquestes coses que dius en plan, uau, m'ho porto, m'ho enduc, com a Quina record. fantasia. Sí, tinc Quina un repertori fantasia. de històries molt boniques. Uau. Però a vegades passa que quan comences tot tan intensament, saps que al final serà intens també. No sempre. Jo crec, bueno, no ho sé. Quan comences tot molt ràpid, molt bé, molt fantàstic, molt intens, molt d'aventura, no Mhm. sé. No sé, jo he tingut situacions de tot. Amb el meu ex ens vam casar quan portàvem 2 mesos i mig. És que clar, Sí, 100%. També era, Intensa. evidentment, jo no hagués tingut tanta pressa per casar-me, però era tema logístic, que se m'acabava el visat, m'havia enamorat d'una persona i va ser en plan, ho vam parlar tan tranquil·lament, rotllo, tu, és un paper, vull dir, es signa i no signa. I va ser tot molt intens. Continues casada?
Sí, encara no m'he divorciat. Uau. Està pendent. A més, Ja. diuen que cada 2 anys i mig en una relació hi ha un breakdown. Si els Sí. 2 i mig, els 5, els Sí, 7 més i o mig. menys. Jo la primera la recordo com als 2 anys, 2 i pic, sí, 2 i mig més o menys. Els 5, 6, sí, i els 6 i mig ho vam deixar, però això va ser 2024-25, que vino arrasando. Però vull dir que va començar molt intens, i sí, al final ho hem deixat, però hòstia, hem estat quasi 7 anys junts, Clar. ha sigut molt maco. Sí. I després, per exemple, també a una persona que vaig conèixer aquest any, de menor edat, bueno, que he conegut, De menor edat, no menor d'edat. no, Això volia clar, dir. menor d'edat, no, sisplau. Bueno, un col·lagen. Que ja sabeu qui és, no? Que és super mono i tal, i vull dir que no tot que comença intens ha de perquè, Ja. saps? Jo crec que hi ha de tot Cert. arreu. Mentre sigui genuí i sigui natural, Cert. no té per què Però passar. sense ofendre, però els italians són una red flag. Els Ho italians sabem tots. és una cosa a part. Els italians són, Red si vols m'enveo ràpid. Sí. Si no... Però et diuen en plan ti amo el segon dia. Sí, són molt intensos. Però Qui s'ho sí. creu, això? Bueno, nosaltres només entre lo bo dels els latinos italians. també són així. Sí, hem tret que No, no no, sé sí. conduir, per exemple, no m'agrada la pizza amb pinya i que la tinc molt gran. L'autoestima. Clar, sí, és veritat. Viva l'Itàlia! Boníssima. Bueno, llavors, fem una miqueta d'esbarjo. Esbarjo! L'esbarjo. Xaratxatxan! Tots coneixem un programa molt divertit. Bueno, és bastant quadro. La Illa de les Tentacions. Sabeu? Bueno, per qui no ho hagi vist, tranquils, no us perdeu res. Segurament el IQ us baixarà una miqueta. Les meves amigues estan superviciades. Jo realment no l'he vist. Jo he vist una temporada. Jo he vist algun cop d'algunes amigues meves, però és que em posa nerviosa. És que veu... O sigui, no puc, però bueno. El cas, en aquest programa, per qui no el coneixeu, quan arriben, fan presentacions d'aquestes que dius, uf, quina vergonya. Rollo nena. Next. Rollo Next, el programa Però- de Next hi havia un altre nivell, molt cringe. Otro nivel. Molt cringe, en plan... Por ejemplo, tengo los ojos raros o tengo los ojos así porque una bruja me lanzó un hechizo. Así que todavía estoy pensando si me caes bien o si te vas a convertir en sapo. O algo així és. Sapo, no Molt vas a bona. comer el papo. Però veus, és mitja enginyosa, és una mica xan, però no és com la de la Isla de les Tentaciones. El que vull dir és que volem frases cutres d'aquestes que diguis, que cringe, ¿vale? Si el amor es ciego, he amado demasiado. Ja. Jo soy runner. Sí, bromes d'aquestes que només poden fer els meus amics, I Jo soy runner. Acompáñame a correr. Oh, bona! Teliki! És que aquí teniu una usuària d'Strava, d'aquestes insoportables. Però bueno, faig de tot, Soy como un chihuahua, pequeñita, con mucha energía, pero si me tocas los huevos o algo así, sí, muerdo. que O algo així. Ah, En plan... és que ja la tens feta, tu, la teva. Clar. Sí. Sí. És molt bona. Home, m'ho vaig haver de pensar, perquè jo pensava, quan vaig tornar al mercat, era en plan, haig de tenir... Bueno, és una feina, no? Haig de tenir un Tenia. avió ben feta, perquè, nen, això... És com un tira enrere- currículum, no? Sí, tira enrere molta gent. I jo pensava, vull també atreure a gent molt enginyosa. Llavors, per qui anem ara? A per la Sara? Vinga, va. Va. Vinga. Dispara. Tengo pelos en las piernas, pero no en la lengua. Boníssima! Que bona. Boníssima! Ja. Si dices algún comentario masclista, deixaré la senyera a la cara. Que bona. Les 4 barres. Ra! Ja veus. Igual, Ja veus. igual confundo, ¿no? La teva cara amb una pelota de... No vole. Cuidado. Um, ¿Qué deporte juegas? Bueno, Soy buen crochetista. Vamos a tejer una relación. és que el Luca té Això moltes t'ho de he bones. contat, no? No. Muy bona. És que el Luca és Gràcies. brutal guionista. Brutal guionista. Gràcies. Vinga, anem a per la Nina. Fuà, la Nina té moltes, dona molt joc. Busco una relació on tot vagi sobre rodes. Ai, és que era la típica. És que aquesta és allò que... Aquesta, prepareu-vos, és que és tremenda. Aviam. La bateria de la meva moto és seca, no com jo. Et pots veure que ho vaig pensar? Oh, no! Quan l'episodi dels viatges ho vaig pensar, això en plan, lo de cega... Bé, però vaig dir, Marta, aquí no toca. Aquí no toca gens. Ens estem soltando, que Ai. flipes avui. Gràcies. Si em dones corda, em poso com una moto. Ah! Uau, se m'acaba Molt bé, wrap it up. Vale, falta pel Luca. No de la Uf. Rossi. Falta pel Luca. Ah. Buah, Se m'ha acudit una mica cruel, una, Per lo que has dit a les Súbala. banyes. Tirando. Digues. Tirando. Deixa-la, solta.
¿Eres Rudolf? ¿Eres Rudolf? Porque sinceramente no hay nada que me ponga más que unos cuernos. Qué dolenta. No, per la nariz, per la nariz. Uf. El nas molt gran. A mi m'encanten els nassos grans. Va, a mi també, però... Com diu la Doja Cat. No el tens tan Pots gran. sentar-te a sobre. Bueno, Bello. o com diu el meu pare, naso grosso, cervello fino. Molt Tu, bona. pare, Claro. estàs lent i no, No el està. tens tan gran, el nas. Carai, ja Tens un nas molt maco. Ja. Val, jo crec que fins aquí, perquè si no, Sí, sí, jo crec d'aquí que a la estem presó. molt estesos. Nens, fins aquí, nens i nenes, fins aquí l'especial de Sant Valentí. Hem rigut, hem lligat, hem dit, bueno, o ho hem intentat, hem dit barbaritats, i hem fet alguna miqueta de cardio emocional, no sé, més que el gimnàs, no? I parlant de gimnàs, al següent capítol parlarem de cames, braços, suor. Així que prepareu-vos perquè al següent episodi segur que algú acabarà suant i no Sí. per amor. Fins la setmana que ve! Apa! I que si us llencen una fletxa sigui per enamorar-vos! Sí! Yeah! I no per casar-vos com els senglars i la grip porcina africana. Ai, per favor. Hola, Catni, per venir. Fins la setmana que ve! Gràcies! Love is in the air, and in no,